Després d'anys volent allunyar-nos de la societat de l'asfalt, per fi hem trobat un racó de món ideal per fer créixer el nostre projecte. Ens hem proposat crear un oasis sostenible, ecològicament sa i on nosaltres, les persones, siguem un element secundari. En aquest canal, Creant un oasis, us mostrarem el procés de com anem avançant. Després de moltes voltes pels pobles de muntanya del Pirineu, en busca d'un lloc ideal per a complir el nostre somni, per fi l'hem trobat. Amb molt d'esforç a les esquenes, hem pogut comprar aquesta finca amb una masia de pedra amb més de 100 anys d'història. S'ha de reconstruir completament. Ja fa més de 30 anys que no hi viu ningú. Tenim entre les mans un terreny de més de 4 hectàrees per crear un petit oasis dins aquest món ferotge que ens desconnecta dia a dia del contacte amb la natura. Ens acompanyes en aquest viatge? Creant un oasis.